El pla restringeix la implantació de noves superfícies comercials, divideix l'illa en 5 zones i hi marca límits. A Palma i a Marratxí la superfície màxima serà de 40.000 metres quadrats, quan el pla inicialment no en fixava. A Inca i a Manacor serà de 13.000 metres quadrats, quan en un principi era de 30.000 i 20.000 metres quadrats. Que això sigui que campi qui pugui i que cadascú, depenent de l'escenari que tingui, pugui fer el que vulgui. I Mallorca no se pot permetre. Les instàncies europees no entendran per què se posen tant de límits a futurs equipaments que no causen un perjudici en el bé comú. El PECMA fixa que, independentment del tipus de superfície comercial, s'haurà de fer un pla de mobilitat i dona autonomia als ajuntaments perquè limitin encara més la superfície. Vol dir que si, per exemple, l'Ajuntament de Manacor o d'Inca considera que no han de ser 13.000 i que han de ser 10 o que han de ser 8, tindrà l'autonomia suficient per poder dir que han de ser 10 o que han de ser 8. Merece una regulació específica que tenga en cuenta el impacto de todo lo que se hace en su territorio. Pimeco i Afedeco critiquen la tardança del pla, tot i que l'aplaudeixen. Pensaven que era necessari protegir el poc territori que ens queda, també normatives mediambientals que suposaran també que tothom tingui les mateixes normes a complir. Ses Fontanelles està situada dins la zona 3, és a dir, el màxim permès serà de 4.000 metres quadrats, una superfície que fa en principi inviable als plans d'Univell Rodanco. Actualment l'empresa no disposa de llicència d'obra i el lloc no té la condició de solar. El que salvaria que no es fes les Fontanelles en aquest moment amb el PECMA d'avui en dia és precisament el pla de mobilitat, que seria difícilment aprovat. La patronal de les grans superfícies estudiarà el document i no descarta recórrer. El PECMA entrarà en vigor el mes d'abril, un cop es publiqui el BOIP.